Les noves aventures de Bola de Drac no són un joc de nens. Bola de Drac Z. Ja són aquí els nous capítols. Genial! L'emoció es fa més gran i les aventures encara més fantàstiques. Ara, els dimarts a la nit, els nous capítols de Bola de Drac Z, el manga més nostre. Bola de Drac Z, dimarts a la nit, al canal 33. Atenció, manga maniàtic! Prepara't, perquè dimarts a la nit, al canal 33, s'estrena una nova sèrie, Street Fighter. I no t'arronsis, perquè cada setmana Ryu i Ken busquen un contrincant que doni la talla. Street Fighter estrena dimarts a la nit al canal 33. Ara, els dimarts a la nit. Klaatu, Barada, Necto. Al canal 33. I aquest dimarts, el secret de la seva eterna joventut. S'envelleix a un ritme d'aproximadament 5 anys per minut. Estan la seducció i l'amor. Nància, una pel·lícula de Tony Scott amb Catherine Deneuve, Susan Sarandon i David Bowie. Klaatu, Barada, Nikto. Ara els dimarts a la nit, al canal 33.